Què tal, com esteu? Bon carnaval, benvinguts a una nova edició del Gol Esport aquí al Degà TV, ja en portem 49. Ha passat diumenge amb la presència del canyó del Colorido, l'Elisabet Aguilar, i també d'en Sean Wayne, el Manel Ruiz, el Carnestoltes, doncs no es va poder tampoc aconseguir la victòria. Sí que van marxar al descans amb molt bones sensacions els Carnestoltes, perquè el Palamós en aquells moments guanyava per 2-0, però després els Carnestoltes es devien assabentar doncs, que finalment l'equip de Joan Marmol no va guanyar el partit davant l'Escó. Finalment els de Tarragona van acabar empatant a 2 el partit. Nosaltres parlarem d'aquest Palamós 2, Escó 2, i de moltes més coses avui en aquest Gol Esport que de seguida comença. Abans però, primer el sumari i ens hi posem. En el programa d'aquesta setmana repassarem tota l'actualitat de la passada jornada de Lliga. Analitzarem el pròxim rival, el Futbol Club Vilafranca. A l'espai de l'entrevista tindrem la visita del jugador del cadet A, Izan Vega. A la secció d'Esgrimir el marcador regalarem entrades per al partit de la jornada 26 a l'estadi, el Palamós Figuera. Tot això i molt més a l'edició número 49 del Gol Esport. Som-hi doncs, comencem amb aquesta 49a edició del Gol Esport, un Gol Esport que volíem començar amb aires de carnaval, ens volíem disfressar, però com que l'equip no acaba de funcionar tot allò que voldríem bé, doncs ho farem així, formalets ben vestits. El que farem nosaltres serà anar ja cap a la grada jove, perquè una setmana més ens acompanyen els més petits de la casa, i en Javi és al costat d'ells. Endavant Javi, com vulguis. Doncs sí, Ramon, aquí estem amb la grada jove que ja tenim gent que ha repetit, que el programa d'aquí és qui és el que ha repetit d'aquí? Jo. Tu has repetit? Sí. Bueno, molt bé. A veure, anem per parts, perquè estem molt engrescats avui, Hem anat a Carnaval aquesta setmana o no? No. Hem anat a Andorra. Ah, Andorra, bona també. Jo amb una carrossa. Vale. A veure, vostres noms. Oriol Déu. Alice Déu. Adrià Déu. Tomeu Oriol. Molt bé, equips, a veure, categories, Benjamia, Pre-Benjamia, bueno, tots A. Sí. Molt bé. Segons As. Bueno, ell ja sap com va, el programa, sí. Vale? Ara farem una... Jo també. Tu també saps com va? Molt bé, si m'agrada. Doncs així no s'ha d'aplicar res, no? Sí, ja els hi dic jo. Vale, molt bé, si m'agrada. Doncs ara, un resultat per al Palamós Vilafranca, vale? D'aquest dissabte a les 6 de la tarda. Vale. Vinga. Per 2-0. Ja comencem bé així. Per 2-0, Jaume. No, pot repetir? Per 1-0. Vinga. Guanya 2-1. Molt bé. Guanya 1-0. Molt bé. Bueno, tenim dos negatius i dos positius. Normal, no passa res, no passa res. Molt bé. Ara mirarem a veure qui és el vostre jugador favorit del Palamós. Agi. John Bayona. John Bayona. És difícil triar perquè, clar, és a dir, un defensa, un mig i un delanter. Jo triaria en Cano, en Matamala i en... Vale, ja ara diuen. Vale, ja ara es diu un. Ja es diu en Matamala. Sí, Matamala. El més que m'agrada més és en Cano. En Cano? Molt bé, perfecte. I jo ara us posaré uns deures. Vale. Vale, a veure si ho podeu fer. Vale. Matemàtiques o plàstica? No, matemàtiques no. Plàstica? De vosaltres qui és davanter? Jo! Dos davanter. Jo, tu ets porter. Tu ets davanter. Jo. Doncs aquest cap de setmana fas 3 gols, vale. Ens vens aquí al programa i ens ho dius. Vale. Sí o no? Sí, dimecres. Dimecres, vale. Si fas 3 gols... No. Millor dissabte, que juguem contra un equip més dolent. Vale. Doncs si fas 3 gols, vens aquí, però no te farem una entrevista aquí amb tots, no, te farem una entrevista al plató sol. Vale. Tu sol. Vale. Però 3 gols, eh? Ja. I vosaltres m'ho dieu, que no m'enganyi, Jo et fissava 3 gols també. I jo t'ho diré si ma pare et xut també. No, això del porter ja farà una altra cosa. Jo et regalaré. Fem això, fem aquest repte. Vale. Sí, fem això. I jo què? Ja buscarem una altra cosa. Però el que és el dia em dàfic que em tregui les 4 parts, Bueno, ja parlarem. I jo, també. Jo tinc que parar. Ai, tinc que parar. Tinc que desprejar i les pilotes. I jo també vindré. De moment fem això. Aquest normal tocarà a tu. Sí. Vale? 3 gols. Les altres gols. Vale, i l'altre faràs tu. I jo? No, contra el Girona. I jo contra el Girona, tu meu. No, contra el Olot. No, si no tenia...
Vale, ja ho aclarirem, ja ho aclarirem. Fem una cosa per acabar. Vale, què? La setmana que ve nosaltres fem 50 programes. Vale. Vale, en antena. I ara podríem cantar una mica, no sé, un cumpleaños o moltes felicitats, no? Una cosa, algú, home. No, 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 no. A veure, a veure. Vale, 3, 2, 1. Cumpleaños fatal. Que te pase muy mal. Que ya no me llevo en pilla. Sin feliz curera. No regalo familia. Aquesta felicitat. Y cuando pongo la recta frente, tú me vas a vivir. Quin sarau, quina gresca, en Javi, amb la companyia dels nens de la Grada Jove. Ara ens posem més seriosos perquè afrontarem de seguida dues seccions molt esperades per la nostra audiència. Una d'elles és les 20 al marcador i l'altra el trofeu de GTV per escollir el millor jugador de la Palamós. Què tal, Javi, com estàs? Hola, què tal? Doncs tu diràs que portes els números de... Sí, sí, tenim... Mm-hmm. Bueno, primer direm... a les 20 al marcador, que ja sabeu que cada setmana regalem 4 entrades per al pròxim partit, que serà el partit Palamós-Figueres. Regalarem 4 entrades qui esbrini el marcador del pròxim partit, el Palamós-Vilafranca. Ja sabeu, maneres de participar pel Facebook i el Twitter del DGTV dient el resultat del pròxim partit del Palamós al Palamós-Vilafranca. Qui encerti, se'n donarà aquestes 4 entrades per al partit del Palamós-Figueres, un bon partit. I tant, i tant, un derbi sempre interessant davant de l'equip de l'exjugador i exentrenador del Palamós, Eduardo Vilchit, i a més hi ha una bona colla també d'exjugadors del Palamós, per tant... Serà sí, sí. I a més és aquesta sèrie dels tres partits, de la trilogia de partits aquí a casa, va començar amb aquesta ensopegada, que no ho esperàvem davant de l'Escó. Ara ve aquest proper dissabte 13 de febrer a les 6 de la tarda, Palamós-Vilafranca, amb el Pichichi Santi Triguero que ens visita. De seguida posarem a la nostra audiència en situació quan vingui la Laura i ens anunciï el pròxim rival. I després, com comentaves, aquest interessant sempre derbi per a molts Figueres. Doncs molt bé, Javi, aniríem ja també per l'altre concurs, no? Sí, l'altre concurs que ja tenim en marxa des de fa unes quantes setmanes, el trofeu de GTV, que ja tenim els resultats de l'últim partit, del partit que és corresponent al Cerdanyola-Palamós, que malauradament sí, van perdre 2-1, i la gent va escollir novament a Marc Medina com a l'MVP del partit, amb 4 punts. Mm-hmm. Doncs ja Marc Medina, que en la classificació general té 3 MVPs, mm-hmm, amb David Cano, que només en té un. I pel que fa als resultats de la jornada, que ja s'ha obert, l'últim partit, aquest del Palamós-Escó, que va empatar 2-2, portem un empat entre David Cano i Narcís Barrera. Mm-hmm. Molt bé, doncs són dos dels jugadors que van actuar bé dintre de la mediocritat, perquè la veritat és que podríem salvar poques coses d'aquest Palamós 2-Escó 2. Doncs molt bé, Javi, alguna cosa més tenim? Animem que la gent segueixi participant, ja sabeu, a l'APP del Palamós, a la secció de trofeu de GTV, podeu votar cada setmana el millor jugador de la jornada. Molt bé, doncs moltes gràcies, Javi. Nosaltres de seguida continuem aquí amb més coses al Gol Esport, no marxin? Vinga, som-hi amb el Gol Esport, analitzem una mica aquest Palamós 2-Escó 2. És el primer dels tres partits de manera consecutiva que ha de jugar el Palamós Club de Futbol a casa. Primer davant l'Escó, aquesta mateixa setmana, el dissabte, dia 13 de febrer, a les 6 de la tarda davant del Vilafranca. Atenció al quart classificat, de seguida la Laura ens comenta com arriba aquest Vilafranca. I per acabar aquesta sèrie de tres partits de manera consecutiva a casa, doncs l'equip d'Eduardo Vilchez, que ens visitarà aquí a l'estadi. Javi, doncs malament, davant de l'Escó, se les prometien molt felices els nostres carnestoltes, l'Elisabet Aguilar, la Canyó del Colorido i també Manel Ruiz, aquests dies anomenat en John Wayne. Van marxar molt contents, Javi, perquè a la mitja part del partit el marcador era de 2-0, però segurament en el transcurs de la nit, no sé si a l'exhibició de comparses els van dir a en Manel i a l'Eli, doncs que el Palamós havia acabat empatant a 2 i suposo que es devien portar una desagradable sorpresa, com tots els que vam estar a l'estadi. Doncs sí, molt bona. La veritat és que ho van saber perquè tots dos, tinc informació doncs, molt recents,
es van descarregar l'app del Palamós. Ja sabeu que es pot descarregar l'app del Palamós molt fàcil al vostre smartphone o iPhone, buscant a la Play Store Palamós i baixar l'aplicació que tindreu tota la informació, així que es va entrar per l'app, o sigui que ho sabien. Tristos com tots, sí. La veritat és que sí, perquè pensàvem aquells dos gols, pensàvem que la cosa canviava, tothom estava que traia fantasmes, traia tot allò, i al final, doncs... No, no hi ha manera aquí, si baixes el rendiment, doncs un equip com l'Escó i qualsevol equip, doncs, sí. De punt dos, és que no, dos sí, dies sí. Que podria ser tres, perquè m'ho anava a treure una molt important que podria haver sigut el tercer, o sigui que... Sí, sí, una autèntica llàstima, sobretot a la segona. M'ha quedat molt tocat, i també si és cert que l'equip ho aixecarà, perquè l'equip està... Està reunit, està amb forces i s'aixecarà, Esperem que sí, De moment, però, els números són força dolents, sí. Ja fa més de 3 mesos que el Palamós no guanya a casa. L'última i, de moment, única victòria fins ara és la del dimecres, 28 d'octubre de 2015. Aquell dia el Palamós va guanyar per 2-1 davant del Júpiter, amb 2 de Narcís Barrera, però a partir d'aquell dia, Javi, l'equip no ha tornat a guanyar, Després d'aquell 2-1 davant del Júpiter, hem jugat 7 partits a casa i el balanç és de 6 empats, aquesta paraula que no ens agrada gens, empat, perquè és el que fem més. Doncs després d'aquell 2-1, 7 partits a casa, amb 6 empats, 1-1 davant del Granollers, 1-1 davant del Prat, 1-1 davant del Peralada, també 1-1 davant del Rubí, 0-0 contra la Muntanyesa, aquest 2-2 davant de l'Escó, i l'Ensopegada, un partit perdut davant del Sabadell. Per tant, aquest 2016 tampoc encara continuem sense guanyar. No hi ha manera de guanyar. Confiem, no? Confiem en aquest equip, sabem que tenim molt bon equip, sabem que hi ha molt bons jugadors i la gana és que hi va haver desconnexió, sí, ho sabem, va haver-hi un moment de desconnexió que l'Escó va aprofitar per marcar aquest gol, no? Sí, una llàstima. Una llàstima, la veritat és que no... Podien dir que la primera part ni un ni altre van fer mèrit per guanyar, la veritat és que no, ni un ni altre feia ocasions. El Palamós va tenir aquelles dues, la va ficar dintre, però a la mitja part tothom ens anava com diguem, no és una, sí, sí. Una pressionadora, no, no estava... No és veritat, no estava, sí, sí. No hi era. Era. La primera part era més per acabar potser amb empat a zero, fins i tot amb un 1-0, No hi havia, de ser realista, no podem tampoc maquillar els resultats, és el que hi ha. A veure si es compleix aquest desig de Joan Corominas, Colo, sí. Davanter del Palamós, que després del partit deia que bé, encara som a punt de fer un 7-9 a casa, és a dir, si guanyem els dos propers partits, davant del Vilafranca i davant del Figueres, faríem un 7-9 en aquests 3 partits seguits a casa, que no estaria gens malament, Recordo que l'Agi deia després del partit de Cerdanyola que aquí a casa volia fer un 9-9, és a dir, volia aconseguir les 3 victòries, això ja no serà possible. Una autèntica llàstima, un Palamós que després de 23 jornades ens queda un partit pendent, tots els altres equips han jugat 24 partits, el Palamós i el Sant Andreu no, perquè encara ens queda aquell partit pendent, que tenim penjat, això mateix. I un Palamós que de moment presenta aquest balanç de 5 victòries, 10 empats, Déu-n'hi-do, 10 empats. El Palamós és l'equip que més empat a més també, amb 9 empats a casa. I doncs el Palamós que ha aconseguit aquestes 5 victòries, 4 dies a domicili. Caldrà guanyar perquè si no el descens cada vegada s'apropa més. Hem de posar el xip amb el Vilafranca i que podem i aprofitem i fem i celebrem els 50 sí. Programes de Gol Esport amb una victòria del Palamós, ja seria... Sí. Necessari, o sigui, els hi demanem, no? I tant, i tant. Perquè si no, no ens donarem pastís i ja està. Sí, sí, sí. O guanyen o no hi ha pastís. No volem celebrar els 50 programes amb un altre empat. Ni derrota ni empat. Volem una victòria, a veure si ho aconseguim així i a veure si és així. I tant, i tant, perquè el Palamós, com deia, aquest 2016 encara no ha guanyat cap partit. Un Palamós que suma amb aquest empat a un al camp del Narcís Sala, al camp del Sant Andreu, doncs 6 partits en aquest inici d'any sense de moment guanyar, amb 4 punts dels últims 18. Doncs molt bé, Javi, si et sembla podríem fer un cop d'ull a la classificació. També veurem els dos equips gironins. Una mala notícia, que va ser l'ensopegada del Figueres. I el Parlada, doncs, que ja no és cuer. Semblava allò que ningú donava i és el que hem dit, si s'espavila i la segona volta te posa les piles, doncs passa com un, o sigui que és el que hem d'agafar i aprendre i aconseguir-ho. I Ramon, aprofitem abans de mirar la classificació, tenim una exclusiva. Som el primer mitjà de GTV que donem una exclusiva. A veure. Atenció, perquè és calentet, m'acaba d'arribar i és important. A l'àlbum de fotos del Palamós Club de Futbol, que s'estava fent i es repartirà
el dia 21, o sigui, el dia del Figueres, tots els nanos vindran aquí a l'estadi, se regalaran els cromos, els àlbums... Aquell dia s'ha de venir, s'ha de venir perquè, a més a més, l'empresa finítica de la qual enganxar també regalarà més. Bé, jo crec que... Jo crec que no sé si enganxarem amb aquella cola, però amb el que poder trencaríem l'àlbum, perquè és una de les portes... Sí, tenim la cola. Aquesta cola no enganxarem els cromos, eh? No, aquesta cola no enganxarem. Aquesta cola enganxarem la victòria d'aquest dissabte amb el Vilafranca. No enganxarem cap més a davant, eh? I ara això és important, eh? Davant del Figueres es donarà aquest àlbum de cromos de Palamós, aquesta exclusiva. Hi ha molts equips que ho han fet i és un àlbum molt maco, on està el primer equip, tots els nanos, tot el cos tècnic, una iniciativa molt bona del club i en exclusiva ho donem nosaltres. Un partit que, per cert, començarà a dos quarts d'una, eh? Directe per les xarxes locals. Molt bé, doncs un programa amb exclusives i tot, i a més amb protagonistes també interessants. D'aquí uns minuts, Javi, hem parlat amb l'Izan Vega, amb aquest jove porter del cadet A, del Palamós Club de Futbol, és Carongí. N'hem parlat alguna vegada aquí al Balascó, és aquell jugador que es va fer mal al colze, se'l va trencar per quatre costats. Doncs avui ens visita aquí al Golesport, i a més, tampoc no es perdin una interessant entrevista amb els carnestoltes, amb l'Elisabet Aguilar i amb el Manel Ruiz, amb en John Wayne i amb la Canyó del Colorido, que van venir aquí amb motiu del partit Palamós-Escó. L'Elisabet va demostrar tocar bé la pilota, té molt toc de pilota. I va dir que si fa falta vindria cada diumenge perquè... Això sí, que no marxi a la mitja part perquè no passa el que passa, eh? No, que es quedi aquí, ja va dir que ho faria. Que quema porta a l'estadi, que no marxin les carnestoltes. Si feia falta i ja veia que vindria cada diumenge, o sigui que ja han guanyat, mira, han guanyat un soci més. Tot el que hi ha de jornada a 20 euros. Està molt bé. Sí, està molt bé. De fet, quan van marxar les carnestoltes, els de l'Escó van dir, ara guanyarem. Jo crec que sí, van dir, ara la nostra, ara la nostra. Jo crec que aquí va venir mal. Molt bé, doncs ara sí, som-hi amb els partits de la 24a jornada. La 24a jornada de Lliga, que són aquests, Masnou 0, Vilafranca 2, Júpiter 2, Sant Andreu de Vallès 1, Granollers 1, Sant Andreu 3, Prat 2, Rubí 0, Europa 1, Manlleu 0, Gavà 1, Figueres 0, Palamós 2, Escó 2, Terrassa 1, Sabadell B 1, Peralada 1, Morell 0 i Sant Feliuenc 2, Muntanyesa 0. La classificació queda d'aquesta manera: el Prat és líder amb 53 punts, segon el Sabadell B amb 44, tercer el Muntanyesa amb 41 punts i quart el Vilafranca amb 41 punts. El Palamós es situa 16 amb 25 punts, 18è el Peralada amb 22, 19è el Morell amb 20 i tanca la classificació de tercera el Masnou amb 18 punts. La pròxima jornada, la jornada 25, seran aquests: Morell, Gavà, Palamós, Vilafranca, Figueres, Masnou, Escó, Júpiter, Muntanyers, Granollers, Sant Andreu, Terrassa, Rubí, Europa, Manlleu, Peralada i Sabadell, Prat, Cerdanyola del Vallès, Sant Feliuenc. Molta atenció, Cristian de Moral, feu de l'estètica. Hi havia fet fins i tot mansament a la punteria. Hi ha hagut un bot... i no patir en les instants finals, perquè si fa un gol ara a l'Escó, el que li costa marcar un gol. Atenció! Continuem aquí al Golesport i ja ens acompanya la Laura Fernández. Laura, què tal? Com estàs? Molt bé, també vas ser aquí a l'estadi, en aquest Palamós 2, Escó 2. Què? Com et vas quedar després de la segona part? Una mica aixafada, però jo pensava que tindríem victòria i al final... Doncs sí, nosaltres també, eh? Nosaltres pensàvem que celebraríem la segona victòria de la temporada a casa, però no, continuem amb aquesta disfressa i mai millor dit de l'empat, que no ens la traiem de sobre. Va ser un cop moral molt dur, però bé,
queden dos partits més aquí a casa, que són dues autèntiques finals, Vilafranca i Figueres. Precisament, Laura, parlem d'aquest proper rival, del Vilafranca. Explica'ns, on el trobem situat a la classificació? El Vilafranca el trobem situat al quart classificat amb 41 punts. És el segon equip més golejador amb 42 gols a favor i ha guanyat 12 partits. Déu-n'hi-do, doncs nosaltres fa 6 jornades que no guanyem, aquest 2016 encara no sabem què vol dir la paraula victòria. En canvi, jo crec que la trajectòria del Vilafranca és d'aquelles que fa una mica por. Sí, sí, en els últims 6 partits ha aconseguit 5 victòries i només ha encaixat una derrota. A l'última jornada del Vilafranca va guanyar 0-2 al camp del Cuer al Masnou. I fora de casa ha tingut 6 victòries, un empat i 4 derrotes. I en l'últim partit contra el Palamós va perdre 1-2. Sí, me'n recordo perfectament. En el partit de la primera volta, que va ser de fet la primera victòria del Palamós aquesta temporada, el Palamós va guanyar el camp del Vilafranca per 1-2. Doncs per tant, per què no podem tornar a guanyar-los en aquesta ocasió a casa? Però de moment a casa, Laura, continua aquesta mala estrogança. Tu no sé si creus i confies en aquest Iker Jiménez i Capitán Barbate i tot això, però de moment no hi ha manera. No, no anem bé. Molt bé, Laura ens comentava aquesta última victòria del Vilafranca aquest passat cap de setmana al camp del Cué de la categoria davant del Masnou. Guanyava el Vilafranca per 0-2 amb gols de Víctor Oribe i també de Santi Triguero. Atenció a aquest nom, Santi Triguero és el màxim golejador en solitari de la categoria. Un Santi Triguero que va tancar la victòria al camp del Masnou i va fer el segon gol del Vilafranca en l'última jornada. Un Santi Triguero que ja suma 14 gols aquesta temporada. Per tant, ens visita aquest dissabte, dia 13 de febrer, aquí a partir de les 6 de la tarda, Santi Triguero, 14 gols. Un Santi Triguero que, com Jordi Matamala, aquest any fa 40 anys, Déu-n'hi-do, veterà, però com les endoia al fons de la xarxa. Un Santi Triguero que ha superat, atenció, ja els 200 gols a la tercera divisió, que és a punt de fer els 300 a la seva trajectòria com a professional, com a futbolista, vaja, i que, sens dubte, serà un dels homes a vigilar, el Santi Triguero, impressionant. Parlant de golejadors, també explicarem a la nostra audiència que nosaltres també tenim uns quants jugadors que també fan gols, no arriben a la xifra al sostre de Santi Triguero, que en suma 14, però bé, hem de dir que Marc Medina suma 6 gols, que Aleix Feixas també en suma 6, 4 d'ells però amb el Perlada, 2 amb el Palamós, i qui és molt a prop de Marc Medina és Joan Coromines, Coro, que va fer aquest passat diumenge davant de l'Escó un dels dos gols, el primer el va fer Cristian de Moral, el segon el va fer Coro, un Joan Coromines que ja porta 5 gols, per tant, a un gol només de Marc Medina i 4 gols Narcís Barrera. Doncs molt bé, Laura, si hi ha alguna cosa més de Vilafranca que ens vulguis explicar? Res més. No, només que l'hem de guanyar i prou, no? L'hem de guanyar. Molt bé. Sí, sí. Doncs perfecte, nosaltres ja hem fet un cop d'ull, hem posat la lupa al Vilafranca, només falta guanyar-lo, serà el segon partit de manera consecutiva aquí a l'estadi, a veure si es fa bona la predicció d'en Joan Coromines Coro i aconseguim doncs, aquest 7-9, encara hi som a temps. Molt bé, Laura, moltes gràcies. I nosaltres continuem aquí al Gol Esport, no marxin, més continguts de seguida. Todo partido y tal, y te chuparon la cantora. Thank you.
Doncs comencem l'espai de l'entrevista i en aquesta ocasió, aquesta setmana, qui ens visita és aquest jove que ja ens acompanya. Aquí saludem, què tal, Ethan? Bueno, bé. Tot bé? Molt bé. El presentem primer de tot. Ell és l'Ethan Vega, és calongí, és porter del cadet A del Palamós Club de Futbol. Un Ethan Vega que a principis de temporada va patir una greu lesió, es va trencar el colze esquerre per quatre llocs diferents. De seguida la nostra càmera li agafarà el colze per veure la magnitud de la lesió i que sigui Ethan. Sí. Doncs la nostra càmera veu, poden mirar doncs, aquesta lesió de l'Ethan Vega, 16 anys, porter del cadet A del Palamós Club de Futbol. Ethan, explica'ns com va ser aquesta lesió. Hem d'explicar també als nostres telespectadors que vas pujar al juvenil B per donar-los un cop de mà. Sí. I aquell dia et vas fer aquesta greu lesió. Sí. Al minut 15 vaig anar a la pilota aèria i jo la vaig a buscar. Salto a buscar, la bloco, la guardo per l'esquerra, vaig davanter, em reté les cames i caig amb tot el peu al colze. I a partir d'aquell moment tu ja vas veure doncs, que feia un mal enorme? Em vaig començar a cridar. A mi em van passar 2 minuts, però bueno, em van dir que vaig estar 10 minuts allà cridant. Déu-n'hi-do, suposo que el dolor devia ser bestial, no? Com recordes sobretot aquell moment? Bueno, és que va passar molt ràpid. Van trucar a l'ambulància que tardaria 45 minuts i van dir no sabem on està el camp, i el president, el Joan Pau, em va portar a l'ambulància, a un cotxe. Doncs quina mala sort, no? Perquè suposo que estaves content perquè et cridava el juvenil, sí, oi? Però doncs, la desgràcia es va acompanyar aquell dia. Vas fer aquesta lesió un dissabte, sí. I quan t'ho parava, Nisa? El dijous a Palamós. I el Joan Pau em va dir que anés a Girona, a la clínica Bofill, que m'operaria més ràpid i de més segur. Perquè per a molts no tenies els aparatos convenients per operar-me. Que t'agradaria arribar. Molt bé, doncs, i ara quin és el temps de recuperació? Suposo que et perds ja aquesta temporada. Sí. Suposo que tornaràs a la porteria i ja la temporada que ve, oi? Sí, 5 mesos tinc per recuperar-me. L'Ethan Vega també el vam poder veure nosaltres aquí a l'estadi, concretament en els minuts previs del partit del derbi Palamós-Peralada, sí. Els dos porters del Palamós, Joan Bayona i Aleix Manzano, van tenir un bonic gest cap a tu, oi, Ethan? Sí. Explica'ns aquell dia. Bueno, em van fer sortir el camp, em van donar la samarreta del Palamós i em van dir que em recuperés, que ja tot tornaria a jugar al cap de res. Què et van dir? No sé, Joan Bayona, Aleix Manzano, què recordes d'aquell dia? Però... Doncs em van dir que em recuperés, que li sabia molt de greu perquè era el porter i també és porter i li sabia greu. És curiós, perquè normalment, Ethan, els jugadors de camp tendeixen a lesionar-se, eh? Els porters és més difícil que es lesionin, eh? Sí, és que no sabia ni passar pel camp que podia passar això. I explica'ns una mica també com aneu a la Lliga. El cadet A, suposo ara l'Ethan s'ho mira des de la grada. Sí. No vas veure els partits dels teus companys o què? Sí, cada partit vaig. Bueno, anem segons, a primera la Llagostera, a veure si a guanyar. I el suport dels companys ha sigut bo després, sí, de la lesió, com t'han tractat? Molt bé, em van portar una pilota primera per tots, unes vinilleres, em van vindre a casa, em van vindre a veure a Girona, molt bé tots. Després d'aquesta lesió, Ethan, no sé, agafes por després de patir una lesió d'aquestes característiques, com ho veus? Bueno, sí, por tinc, però tinc moltes ganes d'entrenar, de jugar. Els metges què t'han dit? És a dir, podràs continuar actuant de porter, sí, aquest colze doncs, sempre hauràs d'anar potser amb un pèl de cura? O... Sí, bueno, van dir que tindré artrosis, 40 anys, 50, però que si ho faig bé la recuperació que podré tornar a jugar. Molt bé, doncs aquí segur que tenim porter per estona, perquè l'Ethan, aquí on el veuen, només té 16 anys, pot ser, perquè no, el Joan Bayona del futur, esperem a veure. Sí. Per cert, segueixes el primer equip, Ethan? Vens per aquí sovint a veure, sí, el Palamós, no? De tant en tant, quan sortis a casa, vaig, de tant en tant. I què, aquesta temporada, al moment, no ens donen gaires alegries, eh? Com ho veus, això? Patirem per mantenir la categoria o no creus que el Palamós es situarà en aquesta segona volta del campionat? No, jo crec que millorarà,
saps? Perquè nosaltres estan tinguent una bona ratxa, però és normal. També passa això del futbol. T'agradaria jugar al primer equip? És un dels somnis de l'Ethan? Sí que m'agradaria molt. Molt bé, doncs, Ethan, moltes gràcies per acompanyar-nos. Molta sort el que queda de temporada, tant de bo que l'equip del Cadeta doncs, continuï a la classificació, que la recuperació sigui bona i satisfactòria, i sobretot que la temporada que ve et veiem doncs, amb l'equip, amb el Cadet jugant, oi? Sí. Molt bé, el que farem també nosaltres, com fem tot sovint amb els diferents convidats, ara que en Javi em fa l'assistència, perquè com hem fet amb d'altres jugadors que han passat per aquí, David Cano, Marc Medina, etc. Doncs ens agradaria, Ethan, que ens signessis la pilota, si és tan amable. Sí. Molt bé, doncs ja tenim la signatura del porter, del jove porter del Cadet A, del Palamós Club de Futbol, de l'Ethan Vega, des del Gol Esport, des del Degà TV, i desitgem una ràpida recuperació. Ethan, moltes gràcies. I el que farem nosaltres serà continuar amb més coses aquí al Gol Esport. Doncs fins aquí l'edició número 49 del Gol Esport. Esperem la setmana que ve tornar amb una victòria. Seria la segona del Palamós a casa i és que volem celebrar els 50 programes, els 50 Gol Esport, amb una victòria. Per tant, des d'aquí la nostra crida a la plantilla palamosina. Un Gol Esport molt farcit de temes molt interessants. Hem parlat aquesta setmana amb l'Ethan Vega, amb aquest porter molt jove, de només 16 anys, porter del Cadet A, que va pujar a principis d'any a donar un cop de mà al juvenil del Palamós Club de Futbol i es va fer una greu lesió aquell dia, es va trencar el colze per quatre costats. Ens ho ha explicat aquesta, aquí en el Gol Esport aquesta mateixa nit. I nosaltres, abans d'acabar, i ja que ens trobem a les acaballes del Carnaval de Palamós 2016, el que farem serà oferir-vos unes imatges, més una entrevista a la Canyó del Colorido, a l'Elisabet Aguilar i també a en John Wayne, a en Manel Ruiz. Ells són els Carnestoltes, van venir aquí en el partit de davant de l'Escó i nosaltres vam parlar amb ells. De seguida, amb els Carnestoltes per acabar el Gol Esport 49. Fins la setmana que ve, bon carnaval i us esperem. John Wayne. Doncs els saludem a tots dos. Què tal, Eli, Canyó del Colorido, què tal, com estàs? Sí, molt bé, hem vingut ara aquí a veure la primera part i em sembla que portem sort i tot. Molt bé, Eli, aquesta veu és la teva o l'has perdut aquests dies? L'he perdut. I em queda restos. Molt bé. I què tal d'energia, què tal les piles? Perquè ahir també va ser un dels dies grans, ahir la roda del Carnaval, encara queda corda per estona? Bueno, avui ja ens queda poquet, de fet, ara, però bé, sí, tot aquest dia genial, molt, molt, molt bé. I parlem amb en Manel, amb en John Wayne, què tal, Manel, com portes el cansament o també ets un dels homes forts de Palamós? No, molt fort, cansat, però fort, encara em queda d'aquí a 3 dies de vida que tinc, doncs, d'aprofitar. Ahir, com us comentava, va ser un dels dies grans de la nostra festa, la Roda del Carnaval. Expliqueu-nos, Eli, com ho vas viure? Totalment diferent de com jo sempre, jo havia sortit tenint un ball allò al supermercat perquè jo venia de conversa de nenes i amb ells, o sigui, siguen els reis, va ser genial, o sigui, no, mai havia disfrutat tant. I amb Manel, què tal ahir la roda del Carnaval, les disfresses, vas poder veure alguna cosa perquè, bé, entre tant de ball i tal, vas poder veure les disfresses sí, de la gent de Palamós? Sí, vam veure les disfresses quan tornàvem, perquè vam fer dues voltes, la primera volta, doncs clar, no vam veure res, els primers, però després la segona sí que, bueno, a poc, perquè anàvem encarregats d'una punta del poble a l'altra i bé vam veure el que vam enganxar sobre la marxa. Què tal, Eli, l'experiència de ser reina del Carnaval? Genial, com ja he dit jo, per mi és l'any que m'ho he passat millor de tot el Carnaval i tornaria a repetir altre cop la setmana que vam dir que ens deixessin un dia de descans per recuperar la veu i tornaríem a repetir-ho tots dos, bueno, tots i tota la colla, em sembla. El dia de la presentació, el dia de sopar, és el tret de sortida, és el dia que potser passeu més nervis, és el dia que et feia més respecte, potser? Sí, estàvem tots, bueno, esperàvem que sortís tot genial i superbé, la veritat és que va sortir molt bé, estem tots molt contents, i a partir d'aquí ja era, a partir d'ara, ens anem a divertir, totalment. Bueno, que ens vam passar, ens vam divertir molt, la presentació, però era com que estàvem una mica ja més nerviosos perquè havíem de fer-ho bé, i era un acte davant de gent on allà havíem de
bueno, sí, de complir. De seguida explicarem a la nostra gent, a la gent que ens escolta, a la nostra audiència, quins actes encara queden, perquè encara no ha acabat el carnaval, sí que ha passat doncs, ja potser el gruix de la nostra festa. Per exemple, aquesta nit a les 10 hi ha l'exhibició de comparses. Manel, a l'espera d'aquesta exhibició de comparses, tu en quin dels actes et quedaries? De tots aquests dies és molt difícil fer una tria d'un acte, perquè la veritat és que tots hem estat molt bé. Tots ens ho hem passat molt bé, en cap moment hem estat l'Eli i jo sols, vull dir que hem vingut tota la colla, i no, no podria dir-vos un dia en concret. La veritat és que des de la perspectiva de rei ha sigut millorable. El Canyó del Colorido pensa diferent, tu has viscut algun acte que t'ha agradat més, diries, mira, doncs no m'importaria doncs, tornar a passar per això. Tornar a passar, bueno, tots, el mateix que ell, però per mi la rua, això, la segona passada de rua va ser genial, molt, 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 molt. A més, els, ja, els últims, molta gent de les comparses va afegir amb nosaltres, vam començar seguint 26, que vam acabar seguint com 70, que va ser molt, molt divertit, molt. Molt bé, avui esteu veient aquest partit, aquest Palamós 2-0. No sé si us havien posat en situació, si us havien explicat que el Palamós aquesta temporada aquí a casa no se'n sortia, que ja feia més de 3 mesos que no guanyàvem, només una victòria. De moment esteu portant sort, estem guanyant 2-0, potser que vingueu més sovint, no? Ja, això sembla, no, jo no sabia, però mira, si us portem sort, perfecte. Molt bé, parlant d'esport, crec que en Manel és més de bàsquet que de futbol, m'equivoco? Sí, bastant més de bàsquet, però el futbol local m'agrada, més que no pas el futbol d'altres esferes, en dubte. Ara marxareu vosaltres, teniu feina com a Carnestoltes, deixa'ns tranquil la nostra audiència, com acabarà el partit, Manel? Jo crec que amb el resultat que portem un parell més podrien caure, no? Crec que sí. Eh? Crec que estaria molt bé. Sí, sí. Molt bé, doncs ja us deixem marxar. Abans feu-nos 5 cèntims, que què queda per veure del Carnaval de Palamós. Ja hem comentat que aquesta nit a les 10 hi ha l'exhibició de comparses i després ja li queden pocs dies de vida al teu company, eh? Sí, ara ja està, després de l'exhibició de comparses avui i el dimecres hi ha l'enterrament de la sardina. A les 5, 6? Sí, si no m'equivoco, el dimarts es fa també una mica de sermenta al poble, que van anunciar la meva mort, i dimecres doncs l'enterrament de la sardina. Prèvies voltes, no sé què en faran, però les voltes pel poble una mica putejat, sí. Després, bueno, les faran fer. Molt bé, doncs, Manel, que vagi molt bé aquest ja recte final del Carnaval, que vagi molt bé també aquesta nit amb l'exhibició de comparses. Felicitats doncs, per aquest regnat que heu portat també. Moltes gràcies a totes. Gràcies a vosaltres.